Hola, el meu nom és Montserrat Caldes i sóc estudiant en pràctiques en l'àrea de continguts i canals socials. A més, sóc treballadora de TMB com a tècnica d'informació de bus al centre de control de bus. Hola, sóc el Jesús Alegre, graduat en màrqueting i direcció comercial i estic estudiant l'últim curs de direcció d'empreses. Sóc agent d'atenció al client a Línia 2. A més de la meva tasca com a agent d'atenció al client, dono suport a l'àrea d'innovació corporativa i intraprenedoria a TMB. Hola, soy Edgar y estoy cursando el FP Dual de Grado Superior de Automoción. Hola, soy Daniela. Actualmente estoy cursando un máster en gestión de la edificación. Mi tarea es brindar soporte al Departamento de Infraestructura de Buses en el seguimiento, control de obras y licitación. Hola, mi nombre es Heidi. Actualmente estoy cursando FP Dual de mantenimiento de vehículos híbridos y eléctricos. Mi trabajo consiste en reparar los autobuses que llegan averiados aquí a la cochera de Poniente. Hola, em dic Pavel Titov, sóc graduat en Administració i Direcció d'Empreses i tinc màster en Big Data i Analytics. Organitzo i analitzo dades per ajudar a prendre decisions al Departament de Manteniment d'Estacions. Del programa de pràctiques de TMB el que destacaria sobretot és el seguiment que en fan. O sigui, la gent del Departament de Pràctiques està molt pendent dels seus estudiants, ens envien formularis per saber si estem a gust, si estem complint amb el currículum que vam signar al principi de la nostra estada. La llibertat creativa de poder fer un treball real, una feina amb responsabilitat. El professionalisme de la gent que tengo a mi lado, el acompañamiento continuo. Un crecimiento personal y profesional. Des del primer dia que estic aquí m'he integrat molt i molt bé en l'ambient de treball i se m'han assignat tasques amb certa responsabilitat. TMB tiene todas las herramientas y toda la tecnología punta para poder aprender lo máximo. I a més, ens fem trobades i ens permet conèixer totes les àrees de TMB on hi ha estudiants i veiem què és el que fan en altres llocs de l'empresa que, per sort, o per desgràcia, en una empresa tan gran, moltes vegades no coneixem. Sí, la recomanaria perquè crec que TMB és una empresa molt gran, molt potent. Sobretot per l'autonomia que es té, per l'autonomia i la confiança. Sí, creo que es una muy buena oportunidad. Es una empresa que tiene un sinnúmero de procesos y se encuentra muy estructurada. Y además de eso, te hace coger experiencia cursando los cursillos que internamente ellos dan. Yo recomendaría mucho la experiencia de trabajar sobre todo en el vehículo industrial. Es muy diferente a un vehículo convencional. Se't dona molta autonomia i molta llibertat per resoldre els problemes que se't plantegen al dia a dia.